Aprendre a llegir i escriure és un procés fascinant i un moment crucial en l'educació del teu fill. A Techman Education creiem que és essencial enfrontar-nos a aquest repte des de la motivació, perquè aquest procés sigui un viatge plaent. L'Udilletres és un programa de llengua molt creatiu i basat en el joc. Les sessions són molt dinàmiques i el teu fill anirà aprenent i assimilant la lectoescriptura de manera natural, amb activitats manipulatives i recursos molt variats. És essencial establir bé les bases del llenguatge per evitar dificultats en un futur. I per aconseguir-ho, és fonamental fer un bon acompanyament. L'Udilletres proposa un ensenyament personalitzat basat en les intel·ligències múltiples, que respecta així la naturalesa i el ritme d'aprenentatge de cada nen. Perquè sabem que la comunicació és l'habilitat més important del desenvolupament del teu fill, que li permetrà arribar allà on es proposi, expressar les seves idees i entendre millor el món que l'envolta. Comença el viatge més emocionant del teu fill, el viatge a les lletres.